La classificació després d'aquests 15 partits té que la Saladí líder amb només una derrota, 14 victòries en 15 jornades. El Prat i Lluïsos estan amb 11 i 4 amb 10 victòries al Collblanc. A partir d'aquí està tot molt igualat, perquè 8 victòries té el grup Barna, però amb 7 estan Castellbisbal, Tàrrega i Samà. Però és que mires allà, l'Àguiles en té 6 i fins i tot el penúltim està amb 5. Per tant, evidentment, aquí absolutament tot el peix per vendre i la diferència entre guanyar, per exemple, el Sant Nicolau, que és el que va fer el Samà aquest cap de setmana, o no haver-ho fet, doncs és la diferència entre la vida o la mort, a nivell esportiu, evidentment, trasllado. Partit que s'acaben enduent els vilanovins per 66 a 61, després d'una primera meitat on el Sant Nicolau va estar bé, de fet va estar millor, segurament, que el conjunt d'Adrià Pinyol, primer quart molt igualat, 16 a 15, en el segon quart mal l'inici del Samà, 0-12, curt circuit momentani que fa que el Sant Nicolau marxi amb un bon avantatge. Afortunadament, Ivan Trenado té un gran final de segon quart i fa que l'avantatge pels visitants sigui de només 6 punts, i aquí està la clau del partit, el tercer quart. Què passa al tercer quart? Doncs que directament el Samà passa d'estar perdent de 7, 28 a 35, a enxufar un parcial de 20 a 0, on evidentment tothom ho fa molt bé, però sobretot anoten Jaume Torres, Àngel Escrits, Arnau Carreras, i el Samà passa d'estar perdent de 8 o de 7 a guanyar de 20 i pico, que al final s'acaben quedant en 13, i la cosa, com dèiem, és el factor principal per explicar la victòria dels vilanovins. Sí, jo crec que haurem vist potser els pitjors 20 minuts de la temporada del Samà com a locals. Van estar una miqueta desencertats, una miqueta... Jo els vaig veure... que els veiem a casa, i jo crec que no em van acabar d'agradar, i per això el Sant Nicolau va aprofitar per col·locar-se per davant, i sí que és cert que surten del descans com a animals i demostren, no, el que poden fer, el que saben fer, i que quan ho fan com a equip coral són quasi imparables. Repeteixo, després d'aquest parcial de 20 a 0 en el tercer quart, el Samà agafa fins i tot 13 puntets de marge, que s'acaben quedant en 8, i en l'últim quart també t'haig de dir que ho intenta diverses vegades el Sant Nicolau, però el Samà gairebé sempre, manté aquest coixinet de 4, 5, 6 punts, no? Al final no deixen de ser dues possessions, i això sempre et dona una miqueta més de seguretat. En moments complicats torna a aparèixer Ivan Trenado, que enxufa un parell de triples, no? I és aquella alenada d'aire extra que fa que el Samà no només treballi, sinó que al final pugui gestionar una nova victòria, la setena de la temporada. Ho veiem ara a la classificació, zona mitjana, a un passet dels equips de dalt, però també és veritat, a només un passet dels equips que ara mateix estan en perill real de descens a Primera Catalana. El Samà, setena victòria, marcador final 66 a 61. No serà el primer d'aquests superparcials dels quals parlarem avui. Ja hem dit, no?, que per exemple en el cas del sènior femení va ser fonamental el que va passar en el tercer quart. Aquí també, i al llarg de la jornada ens n'adonem, no?, d'aquestes sortides en tromba, d'aquestes desconnexions també que s'allarguen massa en el temps. És una de les preciositats del bàsquet, però alhora també és un dels factors que com a entrenador, no?, t'ha de portar més de corcoll. No? És el que més costa de controlar com a equip. Quan veus que el teu equip desconnecta i demanes temps mort, expliques el que has de fer i veus que l'equip no acaba de trobar els seus mínims, i a partir dels seus mínims com a equip anant estant o connectar-te una vegada al partit, és com a entrenador el que més et costa de controlar. Llavors, és molt important que els equips, i sempre ho diem, que tot i que passi el que passi fins a la mitja part, el sortir del vestuari endollat i sabent quin és el teu pla de partit i tornar una altra vegada a endollar-te. I des de fa molts anys, a mans d'aquests quatre quarts, que fa que el partit sempre tingui una volta més, no? Perquè abans sí que és veritat que, de veritat, sembla una mentida, eren els mateixos minuts, però era difícil veure canvis de guió tan esperats. Aquí no, aquí hi ha un munt de partits, però parlo de territorial, que en veurem ara, com parlo d'Eurolliga, és igual, on realment sembla que els hagin canviat, els jugadors, els equips i les samarretes, perquè el que estaves fent tot malament o no et sortia res, passa simplement per aquell minutet i mig de respirem, dono quatre instruccions i mirem de canviar quatre coses, és que gira 180 graus. Sí, i és una cosa que passa aquí, a Copa Catalunya, i passa a CB, i és una cosa que has de conviure com a jugador i com a entrenador també, no? Sapiguer trobar aquest punt de calma i a veure si ets capaç de donar la tecla perquè el teu jugador acabi d'endollar-se el partit.
I és curiós, perquè veus coses, però si fa 30 segons això ho estàvem dominant. No? I és una cosa que passa, que tu no ho pots controlar, i per això dic que com a entrenador és el que més et costa, i que per això és important donar unes eines al jugador perquè quan passi això ho puguin interpretar i dir, vale, jo què puc fer per tornar a recuperar el meu, pues, vale, bloquejar el rebot, que això ho puc fer, vale, pues bloquejo el rebot, ABC, no? ABC, no? I tornar als teus mínims, vale, defensa de l'1 contra 1, vale, no passo per darrere en el bloc, no? Coses que tu tens dominada com a equip i que el jugador comenci a fer per tornar una altra vegada a endollar-se. Evidentment, els jugadors que quan estan en ratxa ho anoten tot o ho taponen tot, enteneu-me, és igual defensa o atac, aquests es valoren molt i evidentment si els tens bé, benvingut sigui, però els que quan el partit va tot de cara i va tot en contra, ells sempre van fent la feina i són regulars, aquests també valen or, perquè evidentment quan estàs a dalt de l'ona és més senzill, no?, cavalgar-la bé, però quan les coses van mal dades és difícil bloquejar el rebot i fer la teva jugadeta, donar la pilota on l'has de donar, no fer més del que hauries de fer, no? Sí, importants sí, sí. Els dos, oi? Sí, molt important. I també moltes vegades, no, des del punt de vista de l'encert, ho estàs fent molt bé, estàs fent moltes coses bé, o com a equip estem treballant molt bé, però no entra la pilota. I aquests també són moments complicats, perquè dius, hòstia, l'equip està treballant com si no hi hagués una, com els àngels, estem fent el que toca i quan toca, però la pilota no entra. I llavors aquests moments també són importants de dir, vale, continuem, no? Fem el que estem fent perquè ja entrarà.